Hem volgut venir aquí a l'estació de Sants a Barcelona a gravar aquest vídeo per parlar dels autònoms. Segur que molts d'ells s'estan parejant per aquí, estan movent-se per aquí, per tal d'efectuar les seves activitats professionals. Estem molt convençuts que en la sortida de la crisi necessitem donar suport a la gent que emprèn, als treballadors autònoms, tant perquè mantinguin la seva activitat econòmica com en posin una marxa nova. Especialment també la gent que ha perdut la feina. I perquè això sigui possible necessitem algunes coses. Necessitem facilitar el crèdit a les petites i mitjanes empreses i als autònoms. Necessitem combatre la morositat de l'administració pública. Hem fet moltes coses a Madrid en aquest temps per mantenir-la. Necessitem una política fiscal adaptada a les necessitats d'aquestes petites empreses i necessitem també un marc de relacions laborals i unes bonificacions de la contractació molt pensades per a aquest sector. Estem segurs que a la sortida de la crisi necessitem recolzar el món dels autònoms. A Madrid, Convergència i Unió ho ha liderat, en aquests propers 4 anys ho continuarem fent.